Hola. Hola, hola. Hola. A veure, que no vull que això sigui molt llarg, us ensenyaré a fer aquestes ombretes amb el llapis, vale? Amb els llapisos de colors. Necessiteu només llapisos de colors, aquestes ombretes i els degradats aquests, val? Perquè a vegades saps què passa? Que teniu un retolador, voleu fer degradats, i el que teniu no us lliga amb el que voleu fer. Perquè no tothom tenim tots els colors. Llavors, una solució és utilitzar llapisos de colors normals i corrents. Tampoc cal que siguin aquarel·lables. Aquests ho són, però no té per què ser, vale? Hola, Núria. Bones a tothom. Vale? Si m'envieu cors o cliqueu aquí el foc o el seno, així fa que ho vegi més gent, vale? I així m'ajudeu. Hola, Raquel. La Raquel n'espero una, Doncs va, comencem. Com que quedarà gravat, farem el mar, però igual això no ho fa, jo sí, ja veurem, vale? A veure com anem de temps. Doncs començo. Vale. Tema lettering, Pujo fi, baixo gruixut. A veure, que no hi hagi res aquí sota. Pujo fi, baixo gruixut i farem el mar, també. Hola, de Girona, sí, ja ho sé. Val? Pujo fi, baixo gruixut. Aquest reto ja està una mica tocat, però no passa res, perquè com que li farem els degradats, ja es veurà bé. Veus? I també li donarem una miqueta més. I el pintem una mica perquè sigui una miqueta més fort. Vull que sigui més fort. Vale? Ho veieu bé? Primer dieu-me si ho veieu bé. Jo penso que sí, de llum està prou bé, no? Vinga, som-hi. Val, tenim això. Llavors el que hem de fer és la tria. Ho poso més amunt perquè així vegeu els comentaris. Si alguna... Quina R més preciosa, gràcies. Si hi ha alguna pregunta que em vulgueu fer, aquí a baix hi ha un globo d'aquests amb un interrogant, ho poseu allí, perquè no puc estar per les preguntes si passen aquí els comentaris que aneu posant, val? Vinga. Doncs ara jo miraré els colors. A veure, un paper, aquest paper mateix. Vale, aquest ja em sembla bé. O aquest que és com a més. Mira, aquest que és més blavet. Vale? Llavors què faig? Es veu perfectament, gràcies. Mira, què faig? Veieu? Aquí començo de fi. Pinto fort i aniré fent degradat. I això és molta paciència, vale? Veieu? Aquí, apreto fort. Vale? Ja us dic, aquests són aquarel·lables, que si després li donem una miqueta d'aigua quedarà xulo també, però no ho faré perquè no tots els teniu segurament. Val? Ja està, ja ho tenim pintat. I ara el que fem és agafar un altre to, per exemple aquest, i això us serveix per fer degradats bonics, encara que no tingueu els tons dels colors. Vale? Quan ho tenim així, podeu passar el que teniu més claret per damunt del fosc, així també el reforcem, vale? I el que farem també serà agafar el retolador. Ai, gràcies per aquests cors. Agafar el retolador, veieu? I també el reforcem, que ens quedi un color aigua marina. I pintem per damunt també del... Veieu? Ja tenim un. Anem a fer l'altre. Tapem el retolador. Gràcies per aquests cors. Val, aquí igual, comencem pel gruix, per aquí, que volem la part fosca, vale?
Ja us dic que això us servirà per això. Quan vulgueu fer un degradat i no teniu el retolador del to que us agradaria, agafeu una caixa de llapisos de colors, que segur que en teniu, amb molts tons, i això us anirà bé. I ara, amb l'altre que hem agafat més claret. A veure, agafarem aquest altre to, que és com a més blau cel. No passa res, tindrem un mar amb diferents tons de turqueses. Vale? I en aquest cas ho pintem així. Pintarem quasi tot, perquè és una part curta. I agafo també el retolador i li dono. I aquí també reforçarem aquest d'aquí. Vale? Veieu? Vinga, seguim. El tercer. Una miqueta. Ja us dic, aneu fent, pinteu així sempre en la mateixa direcció, val? No punteu horitzontal i vertical. Acostumeu-vos a pintar la mateixa direcció. Manera d'enfosquiu, passau diverses vegades pel damunt, d'acord? Em sentiu bé? Sí, no? Vale? Passeu diverses vegades i aquí no n'hi passeu tantes. Es tracta de passar aquí més vegades per damunt i aquí passar menys vegades per fer l'efecte degradat, val? És fer com una ombreta. I ara aquí li posarem l'altre. Oh, que bé, hi ha unes quantes persones. Que ho fa algú? M'ho dieu si ho fa algú? Vale, ja està. Si no, ja us dic, us deixaré gravat. I llavors ja ho feu quan vulgueu. Vale? Vinga, ja tenim la M. Aquesta va quedar diferent perquè és un altre to de blau. Aquest és un blau i aquest és un altre blau. Després ja li farem les ombretes. Ara, aquest també, vinga. L'A, aquí, comencem a la part de dalt. Això també ho podríeu fer de baix cap dalt, eh? No importa on col·loqueu el degradat. Aquí n'hi farem menys tros perquè hi ha menys tros de recorregut, de lletra. Una miqueta així, n'és suficient. A més perquè tingui l'efecte. I aquí li donem amb aquest, aquí. Veieu? Com més fosc, es tracta de passar-hi més vegades, en la mateixa direcció. Val? Veieu que no faig així horitzontal, sinó que sempre vaig de dalt cap baix o de baix cap dalt, no importa. Nosaltres sí, molt bé, Susana, molt bé. Ai, la nena que bé que ho faci. Veieu? Si no ho repetiu en el directe, si veieu que vaig massa de pressa, vosaltres en el directe el podeu veure més vegades, vale? Jo estiu gent. Gent què? Ah, ara t'hi poses, perfecte. Ah, tens gent, ara. Molt bé. A veure, hi ha alguna pregunta? A veure, no hi ha cap pregunta. Perfecte, això és que sou molt espavilades. Vinga. Aquí la M, com que aquesta part d'aquí també l'he fet doble, val? La R és una lletra molt xula, es pot fer de moltes maneres, així amb aquest efecte lettering de primer gruixut. Li donem una miqueta i ara li donem una altra miqueta, així. Veieu? Que ja fa l'efecte degradat. Ja us dic, això us servirà per quan ho vulgueu fer. I aquí farem l'efecte com si passés per sobre. Veieu que hi ha aquesta línia, farem aquí, li posarem ombret aquí, com si passés per sobre i fes ombra. Llapisos de color són superimportants, se n'han de tenir. Es poden fer moltes coses. Veieu? Veieu això que he fet aquí? Que és com si passés l'ombra pel damunt. Vale? Són detallets que fan que quedi més xulo. Aquí... Ah, em falta aquí l'A també. Aquest és el gruixut, una miqueta. I això, clar, com que no es necessita paper aquarel·lable ni res, perquè un foli normal us pot servir, val? Que és un dels avantatges també dels llapisos de colors. Perquè si això ho volem fer amb el blender o l'aquarel·la, l'aigua, llavors necessitem paper especial. Aquí faré servir aquest. Veieu que és una miqueta més fosc, perquè encara tingui, es vegi més diferències. Vale? Aquí també n'hi poso una miqueta d'aquest fosc. Vosaltres trieu els colors que us agradin
que li dona com a més intensitat una miqueta més aquí dalt. Aquest és com un blau ultramar, que li va estupendo un blau ultramar en el mar. Jo aquests retos que faig servir són dels Stabilo, aquests dels Carandaix, que són una marca molt bona, però vull dir, per fer això qualsevol tipus de llapis us va bé. Ara ve el hippie cap aquí, a veure si no me deix tranquil·la. Vale? Bueno, després m'etiqueteu, que ho vull veure quan ho hagueu fet. Aquí li donem una miqueta més i aquí també li donem una miqueta més. Val? Com més vegades passeu pel damunt, doncs més intensitat tindrà el color. Vale? Aquí no li donaré aquí de baix cap dalt. Ho faré només en aquest tros d'aquí. Hola, Carme! A veure que la Carme... Quantes conegudes, que guai. Ja no coneixo molta gent, perquè ara en segueix tanta gent que... Però bueno, els més propers sí. I si voleu, us doneu a conèixer, perquè a vegades saps què passa també a l'Instagram? Que la gent té noms així estranys i jo no, és impossible que me'n recordi. Aquí, veieu, li dono aquí al costat, no dalt cap baix, perquè trobo que quedarà més xulo. Vale? I ara aquí, una miqueta així d'ombra. Ja li donarem aquí així. Pintarem aquí així. Veieu? Que tingui més i menys. Vale? Mira que bonic que queda. Doncs ara ja ho tenim. Ja tenim el mar. Aquí al final també li posaré una miqueta per reforçar-ho, que quedarà xulo. Vinga, una miqueta aquí per reforçar. I ara amb aquest. Primer el més fosc i després el més claret al damunt. Vale? De vegades en els retoladors és a l'inversa, sempre s'ha de fer del més clar al més fosc. Aquí en aquest cas pot ser al revés, pot ser més fosc i després posar-hi el més clar, com vulgueu, no importa. I aquí també que quedi com com més aturquesat. Li agafo el retolador, que és com que és molt claret, és com molt pastel aquest reto. Vale? Vale, doncs ja ho tenim. És fàcil això, no? Mira, aquí també li donaré una miqueta per reforçar-ho. Aquí al costat, aquí baix. Es tracta com il·lustrar una miqueta les nostres lletres, val? Doncs ja ho tenim. Ho veieu bé? Alguna pregunta? Guai. Veieu? Vale. Ara què anem a fer? Anem a fer aquesta ombra que li dona com un efecte 3D que queda molt fàcil, que queda molt bonica i és molt fàcil. Vale? Ho farem amb un altre to. A veure, aquest. Sí, aquest. O aquest. Sí, amb aquest. Farem aquest, que és més blavet. Vale? Supergràcies. Mireu, per fer l'ombra, me dieu, és que no sé on posar l'ombra. Mireu, us heu d'imaginar que teniu... Espera, que agafaré una goma i s'hi farà de sol. Vale. Tenim aquesta maquineta. No trobo la goma. Vale? Tenim aquesta maquineta. Aquesta maquineta la tenim aquí. Si això és el sol, on projectarà l'ombra? Sempre aquí a la part dreta. Val? Tots els traços que tinguin part dreta, allí anirà l'ombra. És molt fàcil. Si voleu posar l'ombra a la part esquerra, us imagineu que el sol és aquí. Val? El sol és aquí, l'ombra anirà a la part esquerra. A mi m'agrada més posar-ho a la part dreta. Ai, gràcies, Antònia. Mira, abans què fem? És fàcil. Feu més o menys 2-3 mil·límetres del traç, feu una ratlleta. Feu fluixet primer, val? Ara posaré un paper aquí perquè no se m'embruti. Aquest d'aquí també hi faig una ratlleta. Veieu que aquí això també és part dreta, per tant també n'hi posarem una mica.
i li fem tota. Aquí també, part dreta. Part esquerra, part dreta, del traç. Aquí també, part dreta. Aquí també, part dreta. Anem fent totes les parts dretes. Part dreta. Aquí dintre també una mica. Val? Aquí també. Part dreta. Aquí també. Més cap aquí. És molt fàcil, de les ombres. No us heu d'atabalar. Llavors us ho mireu i dieu, mira, doncs m'he deixat aquest, no passa res. Aquí, part dreta. I aquí també part dreta. Aquí en aquest cas no passarem per damunt, sinó que farem aquí un altre traç. Vale? Veieu que només portem un quart i ja està fet, és superfàcil. I ara aquí també una mica i part dreta al final. Val? Ja ho tenim. Ara què fem? Ara amb el mateix color, o un més claret, o la Roser no es perd un directe meu. I llavors ella els fa. Llavors el que heu de fer és passar unes quantes vegades així, de més fosc a més claret. Veieu? Que tingui una miqueta també com de degradat. Però molt poquet, T'has equivocat! Bueno, ho tornes a fer. Aquest t'has equivocat. Aquest sí te puc ajudar. I ara aquí li donem una miqueta més. Hola, Roser. Val? Vale? A veure, quan ho fa jo amb calma i tal, queda més bé, perquè m'hi dedico més estona, repasso més. Ja saps què passa? Com que he de portar les ulleres perquè he de veure el mòbil, doncs, perquè jo treballo més bé sense les ulleres, però com que he de veure el mòbil, doncs, no sé, és un raro la meva vista. Vale. Vale? Dieu-me alguna cosa, que si no estic aquí com parlant sola. Vale? I ara doncs, reforcem una miqueta l'ombra, perquè sigui com a més. Vale? Aquí no li he donat poc. Però veieu, es tracta d'anar treballant-ho. La podríeu fer més gruixuda si volguéssiu aquesta ombra, però jo crec que així fineta queda bonica i porta menys feina. Vale? Ho veieu? S'ha entès? Una de les ombres de l'esquerra. Ara l'has esborrat. Vale, perfecte. Veus? Perquè veus, això amb rotulador no et hagués passat, no et hagués pogut esborrar. Doncs ja ho tenim. Què us sembla? És fàcil, no? Va, que farem una altra, que se m'ha acudit abans. Millor fineta, sí, clar. Però vull dir que si la volguéssiu fer amb doblada, o fins i tot amb gris, o el que també queda molt bonic, és amb grafito, amb llapis. Amb llapis, amb el grafito del llapis, d'un llapis normal i corrent, també queda molt bonic. Vale? I ara aquí doncs hi poseu vosaltres la llegenda que vulgueu. Jo tinc lo de la cançó del Manel perquè a mi m'agraden molt els Manel. I no sé, vaig fer el reel i... Vale? Vinga, no ho toco més. També hem de saber parar, perquè a vegades no sé parar. Això em passa molt. He de saber parar. Vale? Vinga, ja està. Esteu concentrades, molt bé, Susana, molt bé. Però poseu-me acords i coses, perquè així ho veu més gent. Vale? Vinga. Com que hem tardat poquet, ara farem un altre, que ho faré, perquè així també ho vegeu amb un altre color. Ho farem amb vermells. Espera, que tinc aquí. Posarem foc, val? Posem prou focs. Posem focs. Val? Vaig a fer focs. Escriure focs. Amb un carabassa. Vale? Ja ho tenim aquí. I ara què agafarem? Veieu que aquí és més claret i aquí és més fosc?
perquè el mateix retolador ja té aquest degradat, doncs el que faré serà els focs, el faré al revés, el faré a l'inversa. Començarem amb intens a sota. A veure, que agafo vermell, que tingui punta, si no fem punta. Aquest que és com un... A veure... Sí, aquest i un vermell. Un granatós i un... A veure, aquest... Però veieu que de color segur que en teniu més que de retoladors. Que no cal comprar tants retoladors i tantes coses. Com jo sempre dic, amb el que tingueu heu de fer. És més qüestió a vegades d'imaginació que de recursos. Els recursos heu de ser vosaltres. Hi ha alguna pregunta? Hi ha alguna pregunta? No, guai. Ah, això és que m'explico bé o és que sou molt espavilades? O que passeu de mi? Vinga, doncs primer farem aquest vermell. Vale. Aquest vermell. A veure, aquest és més vermell. M'espero perquè si aneu acabant al mar pugueu fer. Va, doncs aquí què faré? Igual, començaré. Que han fet tant de mal aquest any els focs. Vale? Veieu? Ja és com si fos una flama. I aquí li donem una miqueta més de carabassa. Una altra carabassa més claret. Vale, bé. Està bé. I aquí el que vull fer és... Ah, imagineu que no teniu vermell. Doncs, bueno, si teniu un groc, amb groc també estaria bé. Veieu? I aquí vaig per les dues bandes. Com si la flama pugés del terra. Vale? S'entén? S'ha parat? No, se te deu haver parat a tu, jo ho estic veient bé. Vinga, tornem-hi. Aquí el farem més sutil, més poqueta cosa, vale? Farem una miqueta. No farem tant com al mar, més fos d'aquí i... A veure, aquest és el vermell, el carabassa... Aquest és el carabassa, aquest. Vale? Veieu? Aquest és més sutil que el d'abans. No què? No què? No sé què em dieu. Jo ho estic veient. Estic mirant a l'altre mòbil i s'està veient, no s'ha parat. Vale? Ja és qüestió una mica de paciència. Vale? I aquest li donarem, a veure si podem, una ombra amb groc. Vale, que tingui com a més. Veieu que ja va agafant... Es veu bé? Ah, està aquí. Vale, quin susto. Vale, ara aquest d'aquí. Comencem pel fosc. Veieu que també li afegeixo aquí en el primet una miqueta. Agafem el fosc, ara l'altre, el menys fosc, apretem una mica i ara li donarem el carabassa. Aquí no ho he fet passar per sota perquè no importa. I el carabassa. Val? Aquí també. Fem-ho tot. Aquí, així. Vale? Vale, doncs ja ho tenim. Ho veieu? És perquè si enteneu la tècnica. Llapisos de colors. Són molt xulos els llapisos de colors. I si apreneu això, fer, ja us dic, sempre en la mateixa direcció, i com més passes, més enfosqueix. Llavors, perquè fer el degradat no has de passar tantes vegades i ja està. I que se't vegi un degradat finet, que no es noti molt. Aquí farem una miqueta més. Sigui més intens, aquí, veieu? Estic passant més vegades aquí, perquè vull que sigui més intens. Ara agafo aquest i li torno a passar.
fins que digueu prou. Vale? Doncs val, aquest ja el tenim. I ara aquí, el que farem, aquí falta una miqueta també. Veieu? Que no sigui tan, que no es talli tant en sec, sinó que hi hagi el degradat. Vale? Vale. Ara què farem? Aquí ho farem amb, per exemple, amb groc. Agafarem aquest groc que és com intens, aquest carabassa més fluixet, i també li farem l'ombra. Així també ho torneu a veure, el tema de les ombres. Aquest és el sol. Val? Banda dreta. Fem ratlla aquí. Fem ratlla aquí. Que és banda dreta. Fem ratlla aquí. Que és banda dreta. Vale? Fem ratlla aquí. Aquí també una mica. Aquí també. Si ho volguéssiu deixar només així amb la ratlla, ja queda xulo. És que al ser groc potser no es veu gaire bé, veure? Ho veieu bé? Banda dreta, vale? Banda dreta. Banda dreta. Aquí, a l'S, veieu que és més lío? Doncs mireu, aquí hi ha una miqueta de banda dreta. Vale? Aquí també. Aquí també. Aquí hi ha unes quantes. Aquí també. Aquí també. I aquí també, val? Es veu bé? I farem un acte reivindicatiu. I aquí li posarem una miqueta de groc, perquè agafi, en vez de més degradat, fet amb carabassa, i ara pel damunt reforcem una miqueta amb groc, vale? Que sigui com a més fort. Ai, gràcies per aquests cors, així ho fa que ho vegi més gent. Després ho deixaré penjat, espero que no passi res. Estic bé de bateria, o sigui que... Val? I ara què farem aquí? Li donarem també una miqueta aquí com de... una mica d'intensitat, que quedarà més xulo. Veieu? Això heu d'anar veient vosaltres. El mateix dibuix us va anant dient les coses. Jo sempre penso que a mesura que vas treballant, te va portant. El dibuix te va portant cap on ell vol, val? Tu no decideixes gaire a vegades. Mira, aquí també farem una cosa. Aquí farem com si sortís d'aquí una ombreta per damunt de la ratlla aquesta. Vale? Una miqueta. Vale? Ah, sí, té més guai. Molt xulo, gràcies, Laura. Val. Doncs ara què farem? Aquí posarem prou focs, prou posarem negre, amb reto, vale? I ho farem així com a bastant expressiu. Vaig buscar un negre petit. Vale? Això és improvisat total, se m'ha acudit mentre es feia el mar, dic, va, farem un altre color. Com que anem bé de temps, mitja horeta, està bé, un directe de mitja horeta. Val, doncs aquí farem prou focs, hi posarem prou. Primer el provem aquí, i farem un prou... A veure... Ai, a vegades me col·lapso. No, ho farem en majúscula, perquè tingui... Vale, perquè tingui més empaque, vale? Farem en majúscula. Farem alguna cosa així, aquí. Posem prou, vale? Perquè tingui com a més potència, en majúscula, vale? Hola, Valentina! Vale? I aquí farem com a més expressiu, vale? Perquè es vegi que no en volem. Ara faig la O i faig la U. I aquesta R, així. I aquí li posem una... Vale? Doncs ja ho tenim. Això. Gràcies, Roser. Gràcies. Val, doncs hem tingut el mar. Alguna pregunta? No? Vale. Hem fet el mar amb els llapisos de colors, vale? Diferents tons de blaus, de verds, els que els tingueu. I després, perquè vegéssiu una altra opció, tenim amb vermells. Vale?
Hem fet un prou focs. Vale? Doncs bé, això ja ho tindríem, Recordeu assignar les vostres obres. Posar la data, jo què sé. Ui, que ara s'ha mogut això. Posar això, doncs, agost, Marta, Palau, 2022, vale? Ja està, només amb això, el dia que ho agafis, sabràs. De res, Raquel. Bé, si teniu idees o voleu aprendre alguna cosa, Marta, com fas això? Marta, com... Explica'ns això. Doncs jo faig directes, ja està. També us podeu apuntar als meus tallers online, vale? Apuntar-vos a la newsletter, que regalo cosetes amb els newsletters, plantilles i coses. Ara aquí podríem estar treballant fins l'infinit, en aquest d'aquí, perquè com al ser foc, doncs, posar-li una miqueta més com de... Més empaque, aquí igual. Vale? Però bueno, ja ho deixarem aquí. Bueno, espero que us hagi agradat, Ara faré la foto d'això per fer el direct, per fer... Ja està! Alguna pregunta? No? Doncs perfecte. Doncs moltes gràcies. A què em dedicava abans? Jo soc dissenyadora gràfica. Bueno, això sempre s'haès. Tenia un estudi de disseny. Sí, vaig treballar anys en un estudi a Salou. Després em vaig posar per mi, amb el José, fins que vam decidir... Hola, Ona! Fins que vam decidir plegar. Les nenes que estigueu per aquí a Reus i ja tingueu nivells de lettering, que hagueu fet algun taller amb mi o amb algú altre, o sigueu autodidactes, perquè hi ha moltes nenes que venen que ja en saben, faig nivell 2 de lettering. Dia 1 de setembre, dijous a la tarda, i dia 2 de setembre, divendres al matí a Reus. Vale? Gràcies, Carme, tu per venir i per ser-hi. Vull dir que si us voleu apuntar, ja ho sabeu, encara queden places. Vindràs al taller el dia 1? Sí, ja estàs apuntada, carinyo. Que mona l'Ona. Molt bé, m'encanta que les nenes dibuixin. No deixeu de dibuixar mai. No deixeu de dibuixar mai, vale? Vinga, adeu! Ara que no la liï. Ara, veieu, mira, que us ho ensenyo bé. Veieu, així? Com s'estan movent les miques, El d'aquest i el del mar. I aquest és el que vaig fer jo l'altre dia. Està com a més treballadet, perquè, bueno, m'entretinc més. Adéu, guapa. Però aquest dels focs ha quedat xulo, Prou focs. Vinga, a veure si ens en sortim. Vinga, tanco ja, Adéu. No sé mai com ho he de fer.